Tornem al dijous i ho fem per preguntar per la plaça de partidors quan s'encara la recta final de les obres. I tu, què opines? T'agrada Partidors? Sí, la veritat és que sí, però em tarda massa en acabar-ho. Es que no sé realment per què volen fer este canvi. ¿Se va a poder circular o va a ser completamente peatonal? ¿Cómo va a estar? A mí me está gustando lo que es la estructura que tiene y tal. Pero claro, aquí el coche no van a poder pasar, ¿no? Los coches, ¿o qué? Que està quedat bonico, però a mi no m'agrada. Jo preferís que passen els cotxes, I la farola de tota la vida m'ho l'han llevat. Què vols que te diga? A mi m'encantava, però conforme està, home, no quedarà mal, però no. De maravilla. Sí, me parece bien. ¿Te gusta cómo está quedando Sí, con sí, las sí, sí, palmeras? sí. A veremos cuando sale al final. Creo que va a salir muy bien. És el tema dels cotxes, vull dir, així si passa alguna en el centre, per anar cara avall, o de si passa d'ací, per tirar cara avall, o si... És que se me fa, jo encara com a que no ho entès, dic jo, si jo tinc que vindre del carrer de lo del Remei, vinc per el Remei, i per vindre cara així, tinc que anar-me'n hasta allà, vindre hasta així. Després, si vens d'ací i vols anar allí avall, jo no sé per on vas. Vull dir, tens que ficar-te per el carrer del Remei, el carreronet aquell, camió de la basura, jo totes aquestes coses són les que me venen al cap. Hombre, tengo una pinta mejor que la que tenía abans, segurísimo. Así que ahora pues ya se lleva el malestar y come sabores frutos. Así que... Yo ahora mismo estaba diciendo mucho dinero. Eso es lo que estaba viniendo por aquí, digo, no vale. lo sé cómo quedará, yo creo que muy bonita, pero tela. Va a quedar muy precioso, Yo creo que sí. pero parece que es mucho gasto. Y desde luego están invirtiendo mucho tiempo. Sí. En veritat, fa poquet que vinc per així perquè jo visc més en un xalet. Està quedant bé, no sabia que anaven a posar palmeres, però ja veurem quan estigui acabat. Palmeres, per exemple, què te pareix? Ai, pues no los havia vist. Ha passat aixina i estic mirant el piso i les palmeres no. Bé, Està la cosa. De veres, jo quan ho he vist este matí, jo dic, no m'agrada. No m'agrada. Que vols que te diga la veritat? Per què? Què és el que no li agrada? Perquè aquestes palmeres una vegada es comencen a fer, jo crec que al veïnat més que ens molestarà que altra cosa. A veure, no està mal, no hay que dir-ho, però jo també preferia la farola ahí, Però bueno, a més també perquè era transitable en el cotxe i bueno, ara tens que pegar tota la volta per anar al carrer del costat. Han fet una caguera, no fa bé. Mira, lo que ha dit la dona, está preciosa. Y pues... Això lo que ha dit, una caguera. No, a mi m'agrada. La gent, pues això, un poc de por al canvi, al devenir i tal, i bueno, pues n'hi ha que acostumar-se també al canvi, perquè és part de la vida mateixa, no? Si luego las cuidan, sí. El problema es hacer la inversión y luego Déjalas ahí estar. están. Si luego las cuidan, las van limpiando, que las hojas estén sanas y eso, sí. A mi no m'agrada. Les palmeres no m'agraden. No? Per què? No, li dona un poquet de verdet, no? Arbres sí, arbres sí, pero palmeres no. Però palmeres no. A mi no m'agrada. A ver, están bien, lo que pasa es que harán poca sombra, pero están bien. Segur que va ser un punt de trobada de molta gent, estic segur.